Grabando. ¿Y qué hago? Tú ponte debajo. Joder, qué sordo, esto tiembla más que la leche. A ver, no, va a quedar por bocadillo más, no sé lo que me haga a mí.
casa. Ah, Ahora tú la gran, si vols. a mi no igual. Ahora tú la gran. Espera, ja. Però ara després passarem a poc, saps? Perquè si no la llum quan apaga de baix o... Bé, s'enxufa i se'n va. No, això Has pujat a fosques? Jo sí. per això que algú l'ha enxufat o l'ha pagat. Jo no res. A què en dius? Déu. Abans te'n vaig, vull dir què ha passat. No, però si tu pujat a fosques ja per una llumar. Pues. Toca baix. Que així per dir, Raül, rebobina. Jo ara no baixo baix. Baix a baix, hòstia, filla, com Toma, està? baix. Espera, que jo ara quan me'n vaig a baixar per... Però tu vas. Tu no Jo ara toques? que la professor, Tu no me nosaltres, sí? vosaltres feu faena, No, jo ara no. baixo i enxufaré la llum. No, tu no me nosaltres, quedes així dalt.
L'últim dia que toquem. Avui l'últim dia que toquem. Sí, però jo tocaré més dies. No, tu ara fem així un vídeo i ja està. Coño, te l'has de donar tu, vull. No, tio, que tu et quedes així. Que no, que tinc que gravar la professor. La professor li dile a ta mare que la gravi, va. Vol dir la càmera, va. Es queda així molt rato, tio. El músic on està? Jo què sé, allà baix. Per la plaça. Ara baixaré i donaré la llum. Això Però és tu per ja la- t'ha volta, eh? Dóna-li la trompa. No toquem. Va,